Xbox. Ei, tio. Què passa? Hauríem de baixar les escombraries. Mira, avui m'agafes de bones. Ja les baixo jo. La fora que em bopen! Escolta, a quina hora ve el paio que vol llogar l'habitació? Ara mateix hauria d'estar trucant a la porta. Eh? Quina casualitat. Obro jo? Si insisteixes... Hola, qui fem? Perdoni, senyor, però no tinc monedes. Oh! Què passa? Li dic que jo, amic, no tenim monedes! No monedes, no monedes, no! No tanqui porta. Vinc per això de l'habitació de lloguer. Em dic Osama. Tu no estaves mort? Ah, sí? Tu has vist el meu cadàver? Ah, doncs tens raó. Escolta, aquestes són les normes. 2 mesos de lloguer per avançat. Són 600 euros. Ah. L'aigua, el gas i la llum no inclosos. Cada setmana fem torns per posar rentadores, fer llits, netejar el lavabo, coses d'aquestes. I hem de donar-te una bona notícia. Sí. Abans que vinguessis hem fet un sorteig i aquesta setmana et toca a tu. Et fots. Ah, i una cosa més, la més important de totes. No has d'entrar mai, mai, però mai a l'habitació de la rata. Què? Com ho veus? Guai, oi? A partir d'ara, en aquesta casa, només hi haurà una norma. La meva visió parcial partidista i totalment interessada de l'Alcorà. Que soni algun aplaudiment. O alguna cosa així, va, home. Escolta, segur que es pot fumar aquí dins? La llei diu que no s'hi fuma! Ah! Tingueu present! Obriu la porta! He convidat uns amics! Tinc una reunió important! Hola, guapes! Sorpresa! Visca la Pepa! Benvinguts a la meva humil cova! Aquestes són les meves dues senyores! Sí, encantada! Hola! Vosaltres ja ho sabeu, poseu-vos còmodes! Perfecte! Podeu tancar el llum? Gràcies! Ara us ensenyaré quin serà el nostre pròxim objectiu. Ah, no, perdó. Això és de temporada 2001. Aquí ho teniu. Manneken Pis, molt típic de Bèlgica. Autèntica merda de monument. Si veu decadència d'Occident, es cagaran. A cagar, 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 a cagar. Ei, tio. Què? Jo ja no puc més. Jo tampoc. L'hem de fer fora com sigui. Tranquil, ho tinc tot controlat. Aquí passa on és el meu barnús? Caso en l'hospedre, quin fred que fa! Eh? Jo diria que és a l'habitació de la rata. Per què no hi entres? Fes i puta! La mare que em va parir! Ja se vol... Bé, em sembla que ja podem tornar a llogar l'habitació. Ah, han trucat aquesta tarda per interessar-s'hi. Ah, sí? Sí, un que es deia Waits. Bill Gates, Bill no sé què. Bill Gates? Continuará.